Benvinguts a tothom, al migdia. L'acte que farem avui és un acte per retre homenatge a dos avinyonets, en Valentí Vall i en Josep Girbau, que foren víctimes del nazisme, que van ser deportats i van morir assassinats en els camps de concentració i extermini que el nazisme va estendre per tota Europa durant la Segona Guerra Mundial. L'acte tindrà una part, tindrà una primera part, que és la que farem en aquesta sala de plens, i després una segona part en la que ens desplaçarem a les cases on els dos avinyonets van viure i on col·locarem a la seva vorera les llambordes en el seu record. Hi ha les anomenades llambordes estoques també. Amb aquest acte, Avinyó s'adhereix a la campanya que s'està fent en molts municipis d'Europa de col·locar aquestes llambordes en record de les víctimes del nazisme. Unes llambordes que, a més d'homenatjar les víctimes, tenen per objectiu que no oblidem la barbària que Europa va patir i que siguem conscients que cal estar alerta per evitar que situacions similars no es tornin a repetir mai més. Amb aquest acte, els avinyonens no només retem homenatge als nostres conciutadans, víctimes del nazisme, sinó que també volem fer costat a les seves famílies, que durament van patir la seva pèrdua. A més, les llambordes col·locades als nostres carrers serviran per recordar que els tentacles del totalitarisme van arribar molt lluny, fins aquí a casa nostra. Aquest homenatge i la col·locació de les llambordes a Stolpersteine la fem de la mà de Memorial Democràtic, un organisme de la Generalitat de Catalunya que treballa per la recuperació de la memòria històrica del nostre país i que avui ens acompanya a la persona del seu director, senyor Vicenç Villatoro, que aquí volem agrair la seva assistència. A través de Memorial Democràtic es va sol·licitar l'equip de l'artista que va crear aquest tipus de llambordes, que són els que les fabriquen, doncs va fer la sol·licitud a Alemanya doncs que produïssin les dues llambordes que avui col·locarem aquí a Avinyó. També és bo que recordem que la iniciativa d'avui posar aquestes llambordes aquí a Avinyó va sorgir d'una proposta feta en els projectes participatius, aquest procés participatiu que fa uns anys vam iniciar aquí al poble, en la que es va proposar doncs la col·locació d'aquestes llambordes. L'Ajuntament va entomar doncs la proposta i va començar a treballar. Es va treballar també doncs amb estudiosos i historiadors d'aquí al poble que coneixien o havien recollit ja informació d'aquestes persones i a partir d'aquí doncs vam ja fer la sol·licitud a Memorial Democràtic doncs per col·locar aquestes llambordes que avui posarem. Aquí volem agrair, per tant, la proposta que es va fer en els projectes participatius i les persones que han col·laborat doncs, amb l'obtenció de la informació dels dos aportats. Aquest acte d'homenatge també va acompanyat d'un projecte educatiu que es desenvolupa a l'Institut Escola Barnola. El seu nom és Pedres contra l'Oblit, Avinyó 1939-2022. La idea de fer aquest treball és la d'anar més enllà que no només fer un acte puntual com el que fem avui. I per tant és promoure que el jovent, les generacions, les noves generacions, a través d'un treball personal, doncs, coneguin de prop doncs, quins són els estralls que va causar la barbària del nazisme i una mica serveixi per vacunar, diguem-ne, o per evitar que aquestes fets doncs, es tornin a repetir. Cal que tothom conegui doncs aquest passat que no oblidem i per tant que les noves generacions també siguin conscients del que va passar i evitar que aquestes coses puguin succeir. Bé, amb tot el que he dit, vull fer també un petit incís. Farem homenatge a Valentí Vallriu i a Josep Girbau Morral. Són els dos avinyonencs nascuts aquí a Avinyó que van ser deportats i van ser assassinats en els camps de concentració. Ara bé, hi ha una tercera persona del qual vam tenir coneixement ara fa uns mesos que no va néixer aquí a Avinyó, va néixer a Manlleu, però als 3 anys va viure aquí a Avinyó i va ser un avinyonenc més, perquè va viure aquí al poble fins que va anar a la guerra i es va exiliar. I que és el Fortià Roquer Munt.
Aquest, com que van tenir coneixement no fa menys temps, no hi ha hagut temps de preparar la llengua corresponent i, per tant, avui no la col·loquem. La idea és fer, doncs, en un futur, doncs, fer un acte semblant per col·locar la llengua d'una fortia roquera. També voldria fer menció d'un altre cas d'una persona reportada, que no és de Vinyó, però és el tiet d'una persona d'aquí al poble, però va ser el tiet, que és de la Dolors Foses, de Cal Torisset. El seu tiet de Os de Balaguer també, doncs, va rebre la repressió, va anar a l'exili, va ser deportat i va morir també en un camp de concentració. Es deia Jacint Justribo. Justament la família d'aquest cas sí que no va saber fins fa pocs anys que realment havia mort, i justament tenien, la família havia recuperat els objectes personals d'aquesta persona. Justament aquí tenim l'anell que tenia el Jacint de quan es va casar. Per tant, fixeu-vos que això, no, el fet d'aquesta repressió de víctimes, no és Alemanya de molt lluny, passava allà, vull dir que realment passa tot arreu, va afectar tot arreu, i per això és bo que la col·locació d'aquestes llambordes als carrers dels diferents pobles, que ens recorden, doncs, que no és una cosa llunyana, sinó que ens ha afectat de prop. Bé, llavors, a l'acte d'avui també ens acompanyen les famílies dels dos aportats, com homenatgem. Anem a part de la Valentí Barriu, hi ha els seus nets i família. El Valentí Vall va tenir un fill, en Joan Vall, en Joan de la Papeta, i aquest va tenir tres fills, que són tres nets, no? La Valina, la Gemma i el Rafel. Avui ens acompanyen en l'acte d'avui, igual que ells seran els nets, igual que les nets i les nets. És una família extensa, de fet, de tenir descendència. En el cas de Josep Girbau, era més jove, quan va néixer 7 o 8 anys més tard, per tant, quan va començar la guerra, era solter, no es havia casat i, per tant, no va tenir descendència. Ara bé, sí que va viure a Alcorí, tenia unes germanes, i, per tant, el que ens acompanya avui són les filles i fill d'aquestes germanes. En Pere, la Francesca i la Francesca, que són nebodes, per tant, de Josep Girbau Morral. Volem amb l'acte d'avui, volem homenatjar, doncs, el Valentí i el Josep, però també volem fer costat a les famílies, que sentiu l'escalfor del poble de Vinyó. Bé, ja, per acabar la meva part, doncs, vull presentar en Joaquim Aguai, que és president de l'Associació Memòria i Història de Manresa, una associació que també treballa per la recuperació de la memòria històrica, que lluita contra l'oblit, que recull informació, doncs, del passat de la comarca i també de totes les repressions i tota la gent que ha desaparegut o que ha patit la violència dels camps de concentració. I ell ens farà, doncs, la seva intervenció, ens farà un recorregut vital sobre el Josep Girbau i el Valentí Vall, i una mica també, doncs, què eren aquests camps de concentració, on van anar a parar, on van anar a parar. Doncs dono la paraula a la Joaquim. Moltes gràcies, il·lustríssim senyor alcalde, autoritats, senyor Vicenç Villatoro, familiars dels deportats, Josep Girbau i Valentí Vall, senyores i senyors. Avui és un dia important, un dia significat del calendari de la memòria històrica. L'Ajuntament de Vinyó homenatja i honora dos avinyonencs deportats als camps nazis i assassinats a Gusen, un dels camps més terribles de l'univers concentracionari. Estem parlant de Josep Girbau Morral i de Valentí Vall Riu. Felicitem l'Ajuntament de Vinyó per impulsar aquesta iniciativa i tots els veïns del poble per donar solemnitat a aquest acte amb la seva presència. Aquest reconeixement públic
es completa, com s'ha dit, amb la col·locació d'unes llambordes Superstein que recordaran en endavant el destí injust que van haver de patir aquests dos conciutadans. Hi ha un tercer moment que l'Ajuntament homenatjarà més endavant, que és en Fortià Roquer Munt. Ell va poder sobreviure, però ja no va tornar mai més a Catalunya. S'instal·la amb la família a França, a la regió d'Alvèrnia, on va morir el 1953, quan tot just tenia 48 anys. Qui eren aquests tres avinyonencs? Doncs eren gent normal i corrent. Podríem haver estat qualsevol de nosaltres si haguéssim viscut aquella època, en edats similars a les seves. El juliol del 36, quan es produeix el cop d'estat militar contra la República, Valentí Vall tenia 28 anys, estava casat amb la Josepa Vilacoll i tenien un fill, el Joan Vall Vila. Vall i la seva esposa treballaven a la fàbrica de Cal Mateu. A la seva banda, el Josep Girbau acabava de fer 22 anys i treballava de pagès com el seu pare. Finalment, Fortià Roquer tenia 31 anys, estava casat amb la Rosa Roca Matamala de Calders i van tenir 3 fills. Primer fou cisteller com el seu pare i després taxista. El cop d'estat militar del juliol del 36 els obligaria aviat a tots tres a deixar casa seva per anar a defensar la República. Ningú podia sospitar aleshores que la deixarien per sempre. La victòria franquista, aconseguida amb el suport incondicional de l'Alemanya nazi i de l'Itàlia de Mussolini, els va obligar a exiliar-se a França. Van anar a parar camps de concentració francesos, on ja sabeu les penoses condicions en què hi van romandre allà milers i milers de refugiats. Iniciada la Segona Guerra Mundial, van haver de formar part de les companyies de treballadors integrats a l'exèrcit francès i lluitar contra l'exèrcit alemany. Van ser enviats al nord de França. No sabem si tots tres, però almenys el Josep Girbau i el Fortià Roquer van estar a Dunkerque. Allà van ser capturats pels alemanys el juny del 1940. Malgrat la multitud que es va poder salvar d'aquella històrica evacuació, més de 30.000 soldats francesos i, naturalment, tots els espanyols van caure sota les urpes nazis. Els tres avinyonencs aleshores són portats al camp de presoners de Sagan, a l'actual Polònia. I l'octubre del 1940 els condueixen al camp de presoners de Trier, a l'oest d'Alemanya. Josep Girbau, amb el número de matrícula 36.298. Valentí Vall, amb el número 36.299. No sabem el número de Fortià Roquer, però podria molt ben ser que també fos correlatiu, perquè és molt possible que hi entressin tots tres junts. Poc després, el 22 de gener del 1941, els encareixen tots tres en un tren de càrrega amb vagons hermèticament tancats que en un viatge angoixant els deixarà 3 dies després, el 25 de gener, a Mauthausen. Valentí Vall serà el número 3.161, Josep Girbau el número 3.471 i Fortià Roquer el número 3.473. I és que a partir d'aquell moment ja no seran considerats persones pels nazis, només números. Cada deportat tindrà el seu número de matrícula. En esborrar la seva identitat, els privaven de la seva singularitat com a persones, els deshumanitzaven. Per tant, els tres avinyonencs fan un itinerari molt similar i en bona part plegats. De casa a l'infern dels camps nazis. A més, Josep Girbau i Valentí Vall seran traslladats posteriorment al camp de Gusen, un camp annex de Mauthausen situat a 4 quilòmetres del camp central. Allà tindran els números de matrícula 12.179 i 11.691. Cap dels dos en va sortir viu. Valentí Vall va perdre la vida el 12 d'agost de 1941, Josep Girbau poc després el 7 de setembre. M'han facilitat les dades esmentades fins ara l'Ajuntament de Minyó, el Jordi Pons, historiador de la nostra associació Memòria i Història de Manresa, i les historiadores Imma Domènech i Assumpta Tort. Pensem un moment. Aquella gent als anys 30 feia la seva vida al vostre poble, a Minyó. Eren persones amb els seus projectes de vida, amb les seves il·lusions, els seus ideals, persones que treballaven, que estimaven, que segurament volien el millor per a la seva societat. El feixisme els va arrasar tot. A dos d'ells, fins i tot la vida.
Sense aquell cop d'estat militar del 1936 contra la República, el Josep, el Fortià i el Valentí no haurien hagut de marxar mai de casa seva ni abandonar la família, ni ser deportats als camps nazis. Però per què hi van anar a parar? Quin delicte havien comès? El manresà Joaquim Amat Pinilla, que va ingressar a Mauthausen dos dies després dels tres avinyonencs, i que hi va estar 4 anys i mig, i que va escriure la magnífica novel·la K.L. Reich, que és una obra excepcional sobre l'estat dels catalans als camps nazis, ens dona la resposta. L'únic delicte dels milers de malaurats que foren executats amb la més terrible de les morts no era altre que llur lleialtat a la República Espanyola durant la nostra Guerra Civil. I també ens diu quina serà la seva destinació. A la nova Europa, forjada amb sang innocent, devastacions i misèria, els espanyols antifranquistes no tenien altra plaça que la d'un pot de cendres. Efectivament, el general Franco hauria pogut treure dels camps nazis tots els deportats catalans i espanyols. Però no ho va fer. Els va deixar en aquell lloc. Eren republicans, eren antifeixistes. No li interessava que sobrevisquessin. No es va voler reconèixer. A partir d'aquell moment, els uniformes de ratlles dels deportats espanyols se'ls cosirà un triangle blau, el de apàtrides. La majoria moriran a Gusen. Segons Amat Pinilla, era a Gusen on es remataven els presos que el camp principal de Mauthausen havien arribat al límit de les seves forces. Els deportats als camps nazis foren assassinats amb els més variats i sofisticats i cruels procediments d'extermini. Era el dolor i la mort planificats racionalment i administrats a escala industrial. Això va ser el nazisme, el menyspreu absolut a la vida humana. Una de les millors frases que defineixen tanta crueltat la va escriure en les seves memòries el manresà Jacint Carrió, precisament un dels pocs supervivents de Mauthausen i Gusen. Per més que expliquem les barbaritats que van patir, cap paraula no és suficient per descriure l'horror. Cap paraula. Com explicar, si no, per exemple, l'assassinat de Pere Vives, amic de Mat Pinguella i d'Agustí Bartra, a qui per acabar amb la seva vida se li va injectar benzina al cor. Era el dolor dels deportats i també era el dolor de les seves famílies, la immensa majoria de les quals es coneixien on eren els seus éssers estimats. Podem imaginar l'angoixa i la desesperació que aquesta incertesa havia de produir-los. Molts no ho van saber fins molt temps després d'acabar la Segona Guerra Mundial. Va arribar un moment que les autoritats franquistes sí que ho van saber tot. Tenien tots els llistats dels deportats, però van amagar-ne la informació. El dolor de les famílies era una arma més de repressió del règim franquista. Tota aquesta imponent maquinària extremista només fou possible perquè hi havia implicats tots els aparells de l'Estat i molts estaments de la societat alemanya, i molts ciutadans indiferents, o que miraven cap a una altra banda. I perquè una ideologia basada en l'odi i la superioritat racial va anar creixent progressivament, es va anar formant per acabar creant aquest monstre. Avui Vinyó posa dues estopes d'any davant les cases de Jaume Girbau i Valentí Vall. Quina iniciativa tan encertada aquesta de l'artista Gunther Demnig, i tan pedagògica. Una llamor d'estopes d'any davant d'una casa t'informa que allà hi vivia una persona que va ser deportada a Mauthausen. Estopes d'any vol dir pedra que fa ensopegar. En aquest cas ens fa ensopegar amb la memòria històrica, perquè són llambordes que ens faran aturar, que ens faran acotar el cap per llegir què diuen, cosa que, segons el seu creador, ja constitueix un signe de respecte, d'homenatge envers aquella persona. Alhora, el record dels deportats formaran part de l'entramat urbà i de la vida del poble. Avui recuperem els noms i cognoms d'aquells dos avinyonencs que a Mauthausen només eren números. Reivindiquem els seus noms i cognoms i la seva història. Jaume Girbau Morral. Valentí, perdó, Josep Girbau Morral i Valentí Vall Riu. L'Ajuntament els homenatja
i ho fa amb tota la rellevància, amb tots els honors. I és que els deportats als camps nazis es mereixen tots els honors. I es mereixen rebre tot el nostre agraïment i admiració per la seva lluita contra el feixisme i la llibertat. Vaig acabant, eh? Tant de bo que cada Stolperstein no només serveixi per recordar-nos els deportats del nostre país, la majoria, republicans, catalanistes, que creien en uns ideals de llibertat i de justícia social, lluitadors antifeixistes, molts dels quals van morir defensant la democràcia i la dignitat humana, sinó que també serveixi per reformar el nostre compromís, la nostra obligació de barrar el pas al feixisme, que constitueix una amenaça permanent. Els nostres deportats s'esgarrifarien si veiessin la força creixent de l'extrema dreta arreu, la seva entrada a tantes institucions, la impunitat en tants grups neofeixistes del carrer, els seus discursos de l'odi a l'altre, el blanqueig que se'ls fa a tants mitjans de comunicació. Sí, els deportats s'esgarrifarien i potser ens alertarien com ho feia Jacint Carrió quan va escriure: els fets del passat podrien tornar a repetir-se. I aquesta és una possibilitat que hem de combatre amb totes les nostres forces. No podem permetre que el feixisme ens torni a arrabassar els nostres drets. Doncs el millor homenatge que podem fer a Josep Girbau, Valentí Vall i Fortià Roquer és mantenir ben viva la seva memòria, la seva dignitat, els seus ideals i alhora ser implacables contra qualsevol manifestació d'intolerància, racisme, xenofòbia i lluitar dia a dia, perquè mai dels mais el feixisme ens torni a arrabassar els nostres drets i llibertats. Gràcies, moltes gràcies per la vostra atenció. Bé, ara en aquest segon punt el que farem serà escoltar els nens de primer d'ESO de l'Institut Escola Bernova, que vindran aquí davant i ens comentaran de què va aquest projecte educatiu que estan portant a cap de Pedres contra l'Oblit, 1939-2022. Primer de tot, bon dia a tothom. Som una representació dels alumnes de primer d'ESO de la Bernola i parlem en nom de tots ells. Estem molt contents i contentes de participar en aquest homenatge tan important per la història, pel poble d'Avinyó i sobretot per les famílies dels deportats. A classe estem realitzant un projecte sobre aquest tema, la importància de no oblidar el passat, per no cometre errors en el present i en un futur millor. Venim a explicar-vos el treball que estem fent en aquests moments. Hem començat un projecte que s'anomena Stolperstein, Pedres contra l'Oblit, Avinyó, 1939-2022. En aquest projecte, el nostre objectiu és, mitjançant la recerca històrica, no oblidar els tràgics fets que van passar en aquell temps, per tal que no es tornin a repetir. Conèixer la història del nostre poble és important per nosaltres, no només perquè som els descendents d'aquella generació, sinó també per fer-nos conscients de la barbària que va ocórrer. Hem après que Avinyó, a l'any 1939, es va viure una època molt dura, ja que en aquell temps es va acabar la Guerra Civil Espanyola i va començar la Segona Guerra Mundial. Desgraciadament, com en qualsevol guerra, totes les persones d'Avinyó van viure les seves devastadores conseqüències, i sobretot aquells que voluntària o involuntàriament
s'hi van haver d'implicar. Alguns avinyonencs, com en Valentí i en Josep, van anar a parar a camps de concentració a Àustria. Després de parlar-vos del passat, ara ens agradaria parlar-vos del present, el present de tots. Avui en dia creiem que no hem après prou del passat. Hi ha el perill, per exemple, que Rússia i l'OTAN estiguin a punt de repetir la història iniciant una guerra de conseqüències inimaginables. En quant al futur, esperem que no tornin a repetir-se tots els tràgics fets que van passar en aquella època, com l'exili, les guerres, l'extermini i la repressió. Perquè això sigui així, encara ens queda molt camí per a recórrer. Per acabar, us deixem els nostres companys que tocaran el que dono i després ja anirem a col·locar les llambones en el meu valentí Vallrim i a Josep Bridal Morral. Moltes gràcies per ser aquí. La següent intervenció havia de venir a excusar la seva assistència al president de l'associació amical de Mauthausen, que és una associació de familiars de deportats, de gent que va patir les conseqüències dels camps de concentració, no només de Mauthausen, sinó de tots els camps de concentració de la Segona Guerra Mundial. En Joan Maria Calvo, el president d'aquesta associació, va excusar l'assistència que no podia venir ara fa pocs dies, ens ha enviat un escrit que és el que ara la Montserrat Capelles ens llegirà. Sí, doncs jo us llegiré el text literal que ens ha fet arribar en Joan Maria Calvo. Bon dia a tots i a totes, alcalde, director del Memorial Democràtic, companys de l'associació Memòria i Història de Manresa, regidors, familiars, amics i amigues. En primer lloc, us vull demanar disculpes per no assistir de forma presencial avui a Avinyó degut a un inexcusable compromís familiar que ha sorgit quan ja estava organitzada aquesta jornada. Personalment, i com a Miquel, he d'agrair a l'Ajuntament d'Avinyó, a l'alcalde i a la resta d'organitzadors la invitació que ens vau fer per participar en aquest acte de memòria, emotiu i necessari, pel reconeixement als vostres convilatants, en Valentí Vallriu i el Josep Girbau Morral. La memòria de les víctimes de la barbària nazi i també la memòria de les víctimes de la dictadura franquista és una obligació moral i ètica de les institucions democràtiques del nostre país. I, a més motius, un deure dels ajuntaments per tractar-se de l'administració més propera a la ciutadania i que han de vetllar per la dignificació de les persones de la localitat. Víctimes que van pagar un preu molt alt per defensar els seus drets i els de la comunitat amb la qual s'havien compromès i que per això van veure truncades les seves aspiracions de vida, com és el cas dels dos veïns d'Avinyó, el Josep i el Valentí, que van anar a parar de forma inevitable, macabra i injusta, als inferns dels camps de Mauthausen i Hilsen, on van ser assassinats durant l'estiu del 1941. Com aquests dos fills de Avinyó, uns 5.200 republicans catalans i espanyols van morir durant el període de la seva deportació, d'un total d'uns 9.000 que van ser deportats a diferents camps de concentració durant el període de domini nazi. Però quan parlem de les víctimes, és del tot necessari ampliar un ventall una mica més. No només han de ser considerades víctimes del nazisme les persones que van patir directament la seva persecució i les polítiques d'aniquilació i extermini. Dins del col·lectiu de víctimes hem de contemplar també a totes les persones de l'entorn familiar directe,
vídues, pares, fills, germans, que van haver de suportar el patiment derivat del desconeixement del que havia passat realment. Projectes familiars que van quedar trencats per sempre més i que la recuperació d'una certa vida quotidiana, posterior a la barbària, van estar plena de renúncies, silencis i por. Un entorn familiar que s'ha de sentir reconegut, acompanyat i reconfortat per tantes dècades de silenci. I actes com el d'avui a Avinyó, encara que sigui de forma simbòlica, compleixen amb aquesta necessària funció reparadora. La mica de Mauthausen i altres camps i de totes les, de totes les víctimes del nazisme d'Espanya, que en aquest any celebrem el 60 aniversari de la nostra fundació, reafirmem el compromís expressat pels supervivents fundadors per continuar batallant pel manteniment de la memòria de la deportació republicana i de la resta de víctimes del nazisme, cercant complicitats i col·laboració amb les institucions, com és el cas del Memorial Democràtic, l'Ajuntament de Avinyó i les associacions i entitats de memòria que representen els diferents col·lectius de víctimes, amb la finalitat de difondre el coneixement del que va succeir en aquells anys, en els que la barbària nazi semblava invencible i el domini del mal s'estenia per tot Europa i altres parts del món. Un coneixement que esdevé una eina necessària per entendre les contradiccions del passat i que ens ha de servir per estar alertes davant situacions actuals que poden posar en perill els drets de les persones amb criminalització d'alguns col·lectius estigmatitzats pels discursos d'odi de l'extrema dreta que, de forma impune, s'està difonent entre nosaltres i instal·lat a alguna de les nostres institucions representatives. Coneixement, consciència del passat i compromís personal i col·lectiu per evitar que situacions semblants als que van viure el Josep de Valentí i, a més, els milions de víctimes del nazisme puguin tornar a repetir-se ni aquí ni enlloc. En aquest compromís ens trobareu a la mica de Mauthausen amb el manteniment del Mai Més, el qual es van comprometre els nostres fundadors supervivents dies després de ser liberats dels camps de la mort. Joan Manuel Calvo, president a mica de Mauthausen. Bé, ara té la paraula el senyor Vicenç Villatoro, el director de Memorial Democràtic. Moltes gràcies, bon dia, alcalde, autoritats, associació de memòria de Manresa, familiars, amics i amics. Des del Memorial Democràtic el que ens toca en un dia com avui és començar donant les gràcies, perquè aquest acte d'avui té molts pares i moltes mares, té moltes persones, moltes institucions que han empès a que pugui passar. El Memorial Democràtic, que tinc l'honor de presentar, té l'encàrrec a la societat catalana de vetllar perquè aflori la memòria, una memòria, si era aflorada, que no estava aflorada, és que és memòries que estaven sota terra, que estaven ocultes. Fer-la aflorar, fer aflorar memòria, preservar-la, que no es perdi, i divulgar-la, que arribi a més gent. Ho fem molt de gust, és la feina que se'ns ha encomanat, però no ho podem fer sols. I a més, si la féssim sols, no serviria. Perquè aquesta feina de fer aflorar, mantenir, preservar i divulgar la memòria, o la fa el conjunt de la societat, o fa seu el conjunt de la societat, o no serveix per gaire res. No es pot delegar en un ajuntament, no es pot delegar en una associació, no es pot delegar en un memorial. O tota la societat creu que això és important, o serveix poc. Ara, perquè això passi, cal que hi hagi associacions, cal que hi hagi ajuntaments sensibles, cal que hi hagi institucions com el memorial. Però cal que hi siguin vostès. Ni sols. Ho podríem fer, però no serviria. Si aquest acte d'avui no hi fossin tots vostès, si sortint d'aquí no anéssim tots
a veure com es posen les tortes d'estrena, tindria un efecte purament simbòlic, no seria eficient. Per què han de fer aquesta feina? Per què se'ns encomana? Per què nosaltres diem, ei, no tenim el monopoli de la memòria, ni de la responsabilitat sobre la memòria, és compartit. Perquè la societat en el seu conjunt té un deure de memòria. Un deure de memòria davant del patiment. Davant de les persones que van patir, no els hi podem tornar la vida, però els hi podem mantenir la memòria. És poc, no podem fer més. És tot el que podem fer. Però a més, això, que és un deure, també és, perdó per la paraula, perquè és lletja, és una inversió. És una inversió en convivència. Perquè hi hagi convivència, ha d'haver-hi memòria i ha d'haver-hi veritat. No es pot construir la convivència sobre un camp de memòries ocultades unes i no ocultades altres, diguem-ne, de desigualtat en la i en l'exercici de la pròpia memòria, i no hi pot haver-hi convivència sense veritat. Sobre la mentida i sobre l'ocultació no surt res de convivència. Per tant, gràcies per la sensibilitat, per fer-ho vostre, i des del meu govern, unes altres gràcies, unes gràcies llargues i tot, perdoneu que m'allargaré, per haver triat les Stolpersteine per fer aquest exercici. Hi ha moltes maneres de fer-los. Es poden fer conferències, es poden fer pel·lícules, es poden fer moltes coses. Però l'Stolpersteine està especialment ben pensada per la feina que hem de fer. El Memorial Democràtic em porta la gestió, però no se les inventada. Per tant, les puc elogiar amb tota la barra, perquè no les hem fet nosaltres. Nosaltres simplement ajudem que arribin, parlem amb l'artista, gestionem que les peticions dels ajuntaments i les associacions siguin possibles. Què tenen les Stolpersteine? Quines n'hi ha? Són aquí davant. No sé si de l'última que les veuen, però les veureu. Si no es veuen, les aixeco. I costa perquè pesen. Això és una Stolpersteine. Una cara. És una llamborda, diguem-ne, com al centre d'Europa n'hi ha moltes. Aquí tenim les llambordes diferents, abans les teníem iguals, però n'hi ha moltes. Però té una cara on hi ha un nom, on hi ha el lloc on va morir, on hi ha unes característiques sobre una persona. Perquè aquesta pedra, aquesta Stolpersteine, que un artista alemany pensa en un moment que és un bon sistema de fer aquesta nova, perquè és particularment adequat. Perquè fa dues funcions a la vegada aparentment contradictòries. Una, cadascuna d'aquestes Stolpersteine és diferent i única. Està feta a mà, no les fan en sèrie, te la fan expressament, i es mira que totes les dades siguin certes, que no hi hagi dues Stolpersteine per la mateixa persona en dos llocs diferents, perquè a vegades hi ha persones que han nascut a un lloc, han estat deportades des d'un altre, que totes siguin diferents. Cadascuna és una peça única. I per tant, cadascuna ens recorda que sota els grans números dels camps de concentració hi ha persones. Persones concretes, persones individuals. Molt sovint el risc de parlar dels camps és parlar amb números, com feien ells. 6 milions de jueus morts, 9 milions de... no, no, 9.000 deportats republicans, no sé quants milions russos, no sé quants homosexuals, no sé quants... Molts, són xifres molt grans sempre. Però darrere de cada número hi ha una persona. I ho hem de recordar. I ho hem de recordar per què? Perquè ho hem de recordar sempre, però encara més perquè els camps de concentració estan fonamentats en la idea que no són persones. És a dir, només pot haver-hi camps de concentració, d'esclavatge i d'extermini quan els qui els han fet diuen no, això no és per persones, això és per una altra cosa. Això és, semblen persones, però són coses, són bestiar. Fixeu-vos que en la propaganda nazi, molt sovint, els camps són presentats gairebé com escorxadors. I tenen una concepció constructiva com inspirada en els escorxadors. I la propaganda nazi que porta als camps, molt sovint, en les seves futures víctimes, les presenta com a bèsties. Per exemple, quan els documentals nazis, quan parlen de jueus, molt sovint fan servir imatges de rates i clavegueres.
Estan com nosaltres a les ciutats, però no són com nosaltres. Són una altra cosa, són bèsties. Hi ha un fragment molt, molt significatiu d'un dels millors llibres sobre aquest món concentracionari nazi, que es diu Si això és un home, de Primo Levi, que ja el títol vol dir, això és un home. Realment, els altres no li diuen, és un home. Primo Levi explica, ell és un jueu italià, és químic de formació, i explica que Auschwitz, on va sobreviure, necessitaven químics. I allò, pregunten, quins tenim? Va, i llavors hi ha un SS que els va entrevistant. I Primo Levi entra en el despatx de l'SS per ser entrevistat. I Primo Levi pensa, no, jo crec que no ho pensa llavors, perquè llavors altres eines devia tenir. Uns anys després pensa, si jo m'hagués trobat amb aquest SS, que era químic, per això entrevistava químics, me l'hagués trobat 10 anys abans, en un congrés a París, un congrés de química, aquest senyor i jo hauríem estat comentant la jugada, hauríem parlat del temps, hauríem brindat potser fins i tot, i hauríem parlat per les famílies. Perquè hauríem estat una persona que parla amb una persona. Diu, però ara, quan jo he entrat aquí, aquest SS m'ha mirat a mi, no com una persona, com una cosa que té una certa utilitat, que si la fas servir, em treus alguna cosa per tu, però que quan s'ha acabat de fer-la servir, la llences a les escombraries. La pots esprema, però després la pots llençar. I diu Primo Levi, si jo pogués explicar la mirada d'aquell SS, estaria explicant el nazisme. Aquesta possibilitat de veure una altra persona com si no fos una persona. Què estem fent avui? Doncs de dues persones estem dient eren persones. Tenien un número, portaven un... Els havien pres la roba, els havien pres els orígens, els havien pres tot. Només els hi quedava un número. Ara tornen a tenir un nom, un lloc, un origen, una vida. Fixeu-vos que posem les Stolpersteine on van viure, no on van morir. Hi ha monuments a Mauthausen amb noms. Tenen un altre sentit. Aquests són on van viure. Recordem que són i eren persones vives, persones amb totes les, amb totes les característiques de les persones, amb tota la humanitat que se li va prendre. Per tant, què estem fent avui? Una cosa imprescindible. Passar dels grans números a les persones concretes. Però al mateix temps, aquesta peça, que és única, és, en el seu aspecte, igual, no només que aquella d'allà, sinó que de milers i milers i milers que hi ha a tota Europa. Per tant, què tenen en comú tots els que tenen una pedra així davant de la casa on van viure? No tenen en comú necessàriament ni les idees, ni la religió, ni l'orientació sexual. Als camps nazis hi entrava gent pel que pensava, pel que creia, pel que resava, pel que cantava, pel que era. Hi ha gent que hi va entrar, diguem-ne... no s'hi va quedar, quan van morir només entrar, perquè abans de néixer no havíem tingut temps ni de pensar, ni de creure, ni de resar res. És pel que eren. Què tenen en comú tots ells? Qui els va matar? Aquestes pedres no són per recordar víctimes d'un huracà o d'un terratrèmol, d'un acte que no té, per dir-ho així, origen en una decisió humana. Són pedres per recordar assassinats fets a persones per persones. Per tant, ens estan recordant, perquè totes són iguals. Aquí no hi ha triangle blau ni estrella groga. Potser gent que té una pedra igual s'hauria embarallat entre ells. És igual. Tots van ser assassinats pels mateixos, des de les mateixes idees, des de la mateixa mirada totalitària que converteix els altres en no res. Per tant, això és un monument i és un tros d'un gran monument que hi ha a tota Europa. Les dues coses de vegada. És individualitzat, un per un, i és, com tots són iguals, tots són cèl·lules d'un mateix monument general. Per tant, moltes gràcies per fer-ho. Gràcies a l'Ajuntament, gràcies a l'Associació, gràcies a l'Amical, gràcies a tots. Però gràcies molt especialment a les famílies. Avui hi són. A vegades posem Stolpersteine i no hi són.
Hi ha famílies que no volen saber-ne. Hi ha famílies que prefereixen no saber. Hi ha famílies que trenquen amb aquest passat. No moltes, però n'hi ha. Sorprèn cada vegada, però a vegades passa. Però és que per les famílies això no és fàcil. No és fàcil mai i no és fàcil avui. Avui és un dia que jo crec que les famílies veuen positiu, com un dir, ostres, va, estem recordant una persona que volem que sigui recordada. Però també és un dia que burxa, que remena, que sacseja. Les famílies han hagut de passar, la immensa majoria, llargs períodes de silenci. Els supervivents tendien a no parlar, tendien a no explicar. Les coses surten molt tard. A vegades els saben els nets abans que els fills. I a vegades no els saben ni els fills ni els nets. De vegades arriba una notícia d'una cosa que va passar 40 anys, 80 anys enrere, que arriba tota de cop. Les famílies han patit, com deia Joan Calvo, també són víctimes. Ei, hi ha gradació, però també són víctimes i les famílies mereixen el doble reconeixement d'haver mantingut la memòria viva que avui ens permet recuperar-la i d'haver patit elles mateixes pels efectes d'aquella barbària. Per tant, gràcies a tothom que ho ha fet possible, gràcies sobretot a les famílies, gràcies a l'Ajuntament, gràcies a les associacions, perquè el que fem és important per a ells, voldria que ho fóssim. Hi ha famílies, avui ens parlava, però altres dies deia, escolta, és la primera vegada de la vida que sabem on portar un ram de flors. No sabíem on anar, no tenim un lloc. És la primera vegada que anem a un lloc físic on podem fer memòria. Gràcies per aquesta possibilitat de fer-ho i gràcies perquè això fa més forta, fa més possible, fa més desitjable la convivència. No estem parlant només del que va passar, estem parlant del que no volem que passi. Moltes gràcies. Ara hi haurà una petita intervenció de representants de les dues famílies, en primer lloc de la família de Josep Girbau. Carles. Bon dia a tothom. Aviam, jo sóc el marit de Francesca Castellana i Girbau, una neboda d'en Josep Girbau Moral. Tinc un escrit fet per ella, però les seves emocions creu que no li permeten vindre aquí a dir-ho i em demana que ho faci jo, que també estic bastant emocionat. Bé, diu així. Avui és un dia important i molt emotiu per a la nostra família per aquest acte de memòria i record del nostre tiet Josep, a qui desafortunadament no vaig arribar a conèixer, i també pel del seu company d'altre. Unes bones persones, injustament assassinades per la barbària d'uns miserables butxins. I per aquest fet, donem les gràcies a l'Ajuntament de Vinyó i especialment al seu alcalde, el senyor Eudald Vilaseca, que em va escoltar quan li vaig demanar per aquest memorial per el que avui som aquí i qui llavors va repetre la tasca iniciada l'any 2018. També hi ha el nostre agraïment a les següents entitats. El Memorial Democràtic de la Generalitat per al treball de recerca de dades dels deportats que ha posat llum a tants anys de foscor sobre el conegut als nostres familiars que van morir ja fa 80 anys i que les seves famílies més properes, pares, mullers i germans, que tant els van plorar, avui ja no poden tenir la informació de què els hi va passar i que tant van esperar. A Miquel de Mahausen per ajudar amb la seva valuosa aportació documental. D'ells varen rebre el certificat de defunció
expedit pel govern francès i que no havíem rebut mai els sabadells. I no pot ser menys per l'Associació Memòria i Història de Manresa, que ha col·laborat en la laboriosa tasca per poder conèixer la veritat de la història dels nostres soldats deportats. Bé, i la Francesca diu: aquests dies penso molt a la meva mare. I em dol no poder dir-li: mare, ja tens resposta a la teva recurrent pregunta. Què li va passar al meu pobre germà? Doncs ara ja ho sabem, tot i que és molt dolorós conèixer la seva trista història. Ara, amb les Stolper Steine, aquestes pedres de la memòria commemoratives, de l'artista alemany Günter Delnig, i com ja s'han posat en moltíssimes localitats d'aquest i d'altres països, ells hauran tornat a casa. Gràcies a tothom per ser aquí. Bon dia a totes i a tots. Jo, després del que ens han explicat tant a l'alcalde com a Valentí, com en Vicenç, o com en Joaquim, o com en Montse, jo poca cosa us puc explicar, perquè després de la memòria que heu explicat aquí, jo ja no tinc massa coses que explicar-vos, no cal que ho repetim. El que sí, doncs jo, a veure, no voldria que mai de ningú dels nostres descendents, de famílies, diguéssim que fer una celebració com aquesta o un acte com aquest, no? Perquè la veritat és que el 39, el 41 van fer unes massacres brutals i això no es tindria per què repetir, ni per colors ni per res. I som persones i crec que mereixem, doncs, una altra vida més digna, no que ens facin això, no? Ja, moltes gràcies, molt agraït per tot el que heu fet a l'Ajuntament i a vosaltres, que heu fet una memòria brutal. Gràcies, moltes gràcies. Ara sí, Laia. Veiem que la petita Aura també vol dir una cosa, eh? Deixarem dir primer. Què vols dir? Moltes gràcies! Estic molt refredada. El bé de vosaltres, minuts. Bé, bon dia a tots. Com deia la meva filla Laura, primer de tot deixeu-me donar-vos les gràcies de part de tota la família per haver fet possible aquest acte tan emotiu. Els organitzadors, els col·laboradors, l'Ajuntament, els alumnes de l'escola, a tots els que heu vingut i participat en aquest acte, gràcies. Bé, fa més de 80 anys que un dia el meu besavi va deixar Avinyó, el seu poble, i tota la seva família, i van prendre un camí que ja no va tenir retorn. La història i el que va passar ho sabem tots, però no crec que ningú de nosaltres no podem ni imaginar-nos el patiment i el dolor que això va significar. Des del punt de vista dels exiliats, van patir les tortures més salvatges que coneixem. Homes, dones i nens, ningú no podia saber ni imaginar el tràgic destí que els esperava. Des del punt de vista dels que estaven aquí, en el nostre cas, la besàvia Pepeta i l'avi Joan, no tenien cap notícia, cap carta, cap esperança de que ell tornés viu.
L'avi parlava sempre de la infantesa duríssima que havia patit, de les llargues jornades de la seva mare a la fàbrica, de la ràbia que li feia el pa de blat de moro perquè només podien comprar aquest, de tots els familiars i amics que el van ajudar, però de qui no parlava mai gaire era del seu pare. Malgrat que no va tenir temps ni de conèixer-lo, crec que també havia decidit que oblidar el que havia passat era millor que recordar-ho. La besàvia també m'havia explicat amb un gran orgull com havia pogut comprar la casa on vivien i com havia fet pujar el seu únic fill. Plena de tristesa i de ràbia per no haver-se acomiadat del seu marit i d'esperar sense notícies ni èxit el seu retorn. Gràcies a aquest projecte, cada cop que passem per la placeta ens aturarem i pensarem en tu, Valentí, i en tot el que ens van privar aquesta colla d'assassins. Serà un lloc on recordar-te i encara que no sigui així, pensarem que finalment has pogut tornar a casa per reposar i estar altre cop amb els teus. Ara sí, descansa en pau, besavi. Realment, l'objectiu de l'acte d'avui no és només homenatjar a les víctimes, sinó també donar fer costat a les famílies. Tots ens emocionem. I fer un acte de reparació, no? De tot el passat i tot el que ha passat. Recordo quan fa 4 anys, no? Vam parlar amb tu, la Lina, i el teu pare, justament, no? De fer aquest projecte, que s'hi ha acollit. Doncs que us va agradar i el fet que, en un sentit de que mira, també està justícia, està aquest reconeixement, i bueno, al final ha arribat el dia. Ha tardat i sap greu que ell ja no hi sigui. Que ell no hi pugui ser. Sí. Però bueno, el fet també serà perquè la família hi sou, i per tant, el fet serà el mateix. I amb la Francesca també vam estar parlant, quan vas trucar a l'Ajuntament, aviam, com està. Sí, com estava el tema aquest, diguem-ne, no? I també ja havia fet la sol·licitud de les llambordes i tal, però bé, uns anys abans també des de Quirina sí. Havia parlat amb la vostra família, sí. Va ser llavors, va haver un parell sí, que no... Sí, però bé, al final ha arribat el dia i d'això no estem a la guerra. Bé, ara farem doncs la segona part d'aquest acte, que serà desplaçar-nos als domicilis on van viure el Valentí Vall i el Josep Girbau. Anirem en primer lloc a la casa on va viure el Valentí Vall, és el que seguim número 2. Allà es coneix la casa com Cal Josep, però també es coneixia com Cal Pautilla, justament com vivia allà la família Vall. Allà és on ell va néixer i va viure fins que es va casar. Després va anar a viure a altres llocs, etc. Però realment la major part de la seva vida doncs, va viure en aquesta casa. Després anirem a dalt Turic, al Turic de Dalt, al carrer Turic de Dalt, al número 16, que és la casa on va viure en Josep Girbau. De fet, ell va néixer a l'antiga casa número 16, una altra casa, va néixer allà, però al cap de no sé quan tenia, 2 o 3 anys, es van desplaçar a aquesta que tenirem ara. En aquesta casa hi va viure amb la seva família, amb el seu pare, el Francisco Girbau, que pels veïns era conegut com el Quico de Granera, que justament el seu nebot, el Pere, que ha parlat, és l'alcalde de Granera, i que ha estat un retorn dels orígens. Per tant, el Quico de Granera vivia, doncs, per tant, el seu pare, la seva mare i les seves germanes, que són les mares dels nebots que avui ens han vingut acompanyant aquest acte. Doncs bé, doncs, farem això, anirem a cada casa, doncs, farem la lectura de la biografia de cada un dels deportats i llavors la lectura d'un text i la col·locació de la llamborda amb un acompanyament musical per part dels alumnes de l'Institut Escola i d'en Pep Sarrà, un músic més professional, que ens acompanyarà i així farem el mateix. Llavors l'acte l'acabarem doncs, a l'Alturí després d'haver col·locat la segona llamborda. Doncs ara, sí, ara que farem serà doncs, les famílies, si voleu agafar la llamborda corresponent per portar-la a cada lloc i llavors allà la... Per donar-la per començar. Doncs bé.
gràcies per la bona assistència, per la vostra assistència d'aquest club, però bé, us convidem doncs, a seguir a cada un de les coses. La Fina Sant Feliu ens llegirà la biografia del Valentí Vallriu, que va viure d'aquesta casa. La regidora d'Educació, la Fina Sant Feliu. Comencem amb la biografia de Valentí Vallriu. 27/10/1907 al 12/8/1941. Valentí Vallriu va néixer el 27/11/1907 a Avinyó. El cens ens detalla a Cal Pautilla, casa ubicada al carrer Sallent número 2. Es va casar amb Josefa Vilà Coll, nascuda també a Avinyó, i l'any 1934 van tenir el seu únic fill, Joan Vall Vila. El matrimoni va treballar a la fàbrica de Cal Mateu, la fàbrica de referència del municipi. Amb la retirada de les tropes republicanes, va passar la frontera a França. Com molts, va ser confinat, primer al camp de concentració d'Argelers, i després empresonat a Trier, Alemanya, amb el número de matrícula 36.299. Fou deportat a Mauthausen, amb el número de presoner 3.161. D'aquesta època no hi ha gaires notícies, només que treballaven en una pedrera en condicions duríssimes. El dia 29 de març del mateix any el traslladen al subcamp de Hausen, annex a Mauthausen, amb la matrícula 11.691, on el dia 12 d'agost de 1941 fou assassinat. Els seus familiars no en van tenir constància fins al cap de 2 anys i no se'n va detallar mai el motiu de la seva mort. Ara intervindrà Josep Maria Capelles, que justament va ser la persona que va fer la proposta als projectes participatius de posar les llambordes a Stolpersteg, que ens llegirà un text. Ara no sé quin has triat. Hola, bon dia. Us llegiré un fragment que era la presentació del llibre de Karl Reich del manresà Joaquim Amat Piniella. És un resum perquè ho va autocensurar, perquè això es va publicar l'any 1974. I com entendreu els que teniu una certa edat, l'any 1974, segons què, no s'havia de dir per la salut pròpia. L'únic delicte dels milers de malaurats que foren executats amb la més terrible de les morts no era altre que llur lleialtat a la República Espanyola durant la nostra Guerra Civil. Franco no havia volgut reconèixer-los com a súbdits i Petain es negà a considerar-los voluntaris a la defensa de França. Només Hitler els admeté per devorar-los en el secret dels seus forns crematoris, triada de criminals, responsables tots tres de la mort espantosa de 5.500 germans nostres, a través de totes les tortures imaginables, responsables també d'un esclavatge de 4 anys i mig, suportat pels supervivents en condicions inhumanes. Ni Franco, ni Petain, ni Hitler no oblidaven que eren els espanyols els qui, primer que ningú, havien plantat cara al feixisme internacional a la nova Europa. Forjada amb sang innocent, devastacions i misèria, els espanyols antifranquistes no tenien altra plaça que la d'un pot de cendres. Per si no n'hi havia prou amb les víctimes de la Guerra Civil, amb els assassinats del falangisme, amb els centenars de milers que es podrien a les presons i camps espanyols, amb el paper gloriós dels voluntaris als exèrcits aliats i amb les sofrences pròpies de l'exili en la massa de desterrats, els nostres milers de morts a les terres hostils del Reich constitueixen l'exponent més segur de l'esforç peninsular a la causa de la llibertat.
Milions d'homes foren assassinats perquè estimaven la llibertat. Moriren tots perquè la humanitat pogués viure. Ara procedirem a la col·locació de la llamborda amb l'acompanyament musical de l'ukulele de l'Institut Escola d'Esnova i després de l'Ajuntament Serrat. Thank you.
tenim el record de l'Àngel Andriu, que ha col·locat aquí davant de la casa on va viure. Ara anirem al Torrent de Dalt, davant del Catorrent de Dalt número 16, que és on va viure en Josep Girbau. Ahir col·locarem la llamborda allà. La casa on visqué en Josep Girbau Morral, i tota la família Girbau. I el que farem ara en primer lloc, la regidora de Cultura, Helena Vilà, ens llegirà la seva biografia. Josep Girbau Morral va néixer el 2 de juliol de 1914 a Avinyó, al carrer Torrent de Dalt, 16, i després va viure al número 7. Els seus pares eren el Francisco i l'Àngela. Solter tenia dues germanes, la Concepció i la Roser. El pare es dedicava a la pagesia que ell va seguir. El 1939 va passar la frontera amb França amb les tropes republicanes i posteriorment fou enrolat en una companyia de treballadors espanyols. El juny de 1940 fou capturat a Dunkerque i el van traslladar a diversos camps de presoners de guerra fins a arribar a Trier, Alemanya, l'octubre de 1940, on tenia el número de matrícula 36.298. El gener de 1941 va ser deportat a Mauthausen, juntament amb 774 republicans espanyols. N'hi van morir 544. Tenia el número 3.471. I restà fins al 8 d'abril, que fou traslladat al camp de Gusen amb la matrícula 12.179. El 17 de setembre de 1941 va ser assassinat. La família no va rebre la notificació oficial de la seva mort fins molt temps després i sense cap explicació de les circumstàncies en què va morir. I avui posem la llamborda perquè perduri en la memòria dels avinyonencs. Us vaig llegir un poema del llibre Les llunyanies del manresà Joaquim Amat Piniella. Abans deixeu-me que em salti el guió i us recomani una exposició que hi ha a la Biblioteca de Sant Fruitós, que és molt interessant, va sobre la temàtica. L'hora blanca. A l'hora blanca del meu renéixer, vora el llac d'aigües somnolents, sota el cel d'un blau tebi i segur, la llibertat precisa la teva imatge. Digueu-me, oh, avions que solqueu la vall, el sentit d'unes portes esbatanades. No vull acció pels meus muscles lassos. No vull espai pel meu pit viciat. No vull paisatges pels meus ulls miops. Deixeu-me en la solitud antiga de 5 anys en el racó on la llum estrafà les figures en el brou conegut d'una vida sòrdida. Que a poc es remogui l'aire, que plaretes pafamilin els camins, que siguis tu qui m'acompanyi a les meravelles. La fe ha triomfat sobre la pols de la mort i l'amor, i difuminant les ratlles de l'odi es fa lloc en la cleda vella de cada cor. No em calen ja les armes que m'han ajudat, inútil les precaucions de l'instint vital. Avui puc somiar sense angoixes ni perills, desprendre la closca que protegia el meu jo. Els avions llisquen llurs ventres sobre el llac, com ocells assedegats de pau i tendresa. Jo els observo del meu racó estant, a l'hora blanca del meu renéixer, com la teva imatge precisa la llibertat. Ara procedirem a la col·locació de la llamborda en honor de Josep Girbau. I acompanyats, en primer lloc, per la música del grup d'ukulele de l'Institut Escola Bernola i després la música de Pep Cerdà. I Marc Riera, que es presentava un dels músics, i són dos. Bé, doncs, sí, teniu la...
Una nit de lluna plena, tramuntaren la carena lentament sense dir res. Si la lluna ens veia el ple, també en feu la nostra pena. L'estimada m'acompanya de pell bruna i aire greu, com una mare de Déu que han trobat a la muntanya. Com una mare de Déu, l'estimada m'acompanya. Perquè ens perdoni la guerra, que l'ensanna, que l'esguerra, abans de passar la ratlla, aixequi beso la terra i la corono amb l'espatlla. A Catalunya d'així, el dia de ma partida, mitja vida condormida. L'altra meitat vingui a mi per no deixar-me sens vida. I avui en terres de França i demà més lluny potser, no moriré d'enyorança, tants d'enyorança viuré. En ma terra del Vallès, tres turons fan una serra, quatre pins, un bosc espès, cinc corteres, massa terra, com el Vallès no hi ha res. Que els pins senyeixin la cala, l'ermita dalt del pujol, i a la platja un tenderol, que batega com un ala. Una esperança desfeta i una recança infinita i una pàtria tan petita que la somio completa. Bé, moltes gràcies per aquesta interpretació musical que realment acompanya, no, aquests moments emotius. Bé, amb això s'acaba l'acte. Tenim ja les llambordes d'aquests dos aminyoners col·locades i ens recordaran doncs, dia a dia doncs, què és el que va passar i que tinguem present doncs, que s'han d'evitar que aquestes, els desmans que hi va haver en el passat no es repeteixin en el futur. Els tindrem així presents com els aminyoners que eren i que estem al seu costat. Res més, agrair a tots els que han col·laborat amb aquest acte, el Memorial Democràtic, l'Associació de Memòria i Història de Manresa i tota la gent que ha fet possible doncs, tot aquest acte que pensem que és de justícia que s'hagués fet. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència.